Sobretot, bandera vermella, cosa que no sap ningú, és multable, econòmicament. No ens podem banyar, perquè això vol dir que comporta riscos. Eren els primers banyistes de Sant Carles de la Ràpita en escoltar aquest matí les recomanacions dels voluntaris de Protecció Civil del municipi per garantir la seguretat a l'hora de banyar-se. L'acció informativa duta a terme per la Direcció General de Protecció Civil de la Generalitat, conjuntament amb l'Ajuntament de Sant Carles de la Ràpita, pretén conscienciar els col·lectius més vulnerables, com la gent gran i els més menuts, dels perills que comporta no prendre les mesures adequades a la platja. Se repartiran uns ventalls que ho faran els voluntaris de Protecció Civil. Des d'aquí agrair-los a tots ells la seva voluntat i la seva tasca. I als ventalls estos està tota la informació que creiem que és necessària, bueno, que creu Protecció Civil en este cas, que és necessària per a que prenguin les mesures adients per a que no tinguin o no patisquen cap accident. La gent gran, sobretot perquè venen adquirint uns hàbits que no són del tot segurs, val? Gent que està exposada moltes hores al sol, gent que inclús a vegades se troba malament i llavors el que fa és anar a refrescar-se l'aigua quan el que haurien de fer és el contrari, sinó molt millor anar a les dutxes habilitades. I després també estan els crios, els xiquets, sobretot la vigilància dels pares, de les persones adultes, de portar sempre els dispositius de seguretat quan un crio no sap nedar. La campanya de sensibilització continuarà el 23 d'agost. En aquest cas, el missatge de conscienciació anirà destinat als més menuts de la casa.